Hola a totes i tots. Em dic Carla Conejo González. Potser alguns de vosaltres ja em coneixeu o us soc familiar, però tant pels que em coneixeu com pels que no, com que em costa una mica presentar-me en una línia, intentaré més aviat explicar-vos per què us he volgut dedicar aquest vídeo avui. Començaré per explicar-vos qui són els meus pares. Els meus pares són tots dos professors. La meva mare, quan era petita, li encantava llegir, aprendre, i era bona per naturalesa en matemàtiques. També li agradava la natura, la biologia i possiblement estudiar això professionalment hagués estat un somni per ella. Per altra banda, el meu pare era molt bo dibuixant i també li agradaven infinitat d'altres coses, entre elles el cinema o la música de les bandes sonores. Per tant, dedicar-se a alguna carrera artística també hagués estat un gran somni. Malauradament, la universitat de la ciutat d'on jo soc, aleshores, quan ells eren joves, no s'oferien aquestes carreres, de manera que van haver de prendre una decisió i van decidir que es convertirien en professors i que transformarien aquest entusiasme per les coses que els apassionaven en inspiració per a futures generacions, no només dels seus alumnes, sinó de jo mateixa inclosa, com a filla seva, i de la meva germana i el meu germà. Tot això us ho explico perquè ha influït enormement en la persona que sóc i en el que em dedico actualment. Quan era petita m'agradaven una infinitat de coses. Em podia passar hores i hores i hores dibuixant, la música sempre m'ha acompanyat, de fet ara us estic gravant des de damunt d'un piano que toco des dels 6 anys. M'agradava i m'agrada llegir tot tipus de llibres, però sobretot sempre m'ha fascinat viatjar. Crec que és una manera fantàstica d'aprendre i de conèixer a poc aquest planeta tan singular que habitem. I tot i que no vaig acabar de trobar aquella professora o aquell professor de ciències que m'inspirés, quan feia quart d'ESO vaig tenir la sort de viure una experiència que en aquell moment no n'era conscient, però que em canviaria la vida. Vaig tenir la sort de participar i entrar a formar part del programa Joves i Ciència de la Fundació Catalunya La Pedrera. Formar part d'aquest programa em permetia viure la recerca científica molt abans del que m'hagués estat possible, molt abans de la universitat i molt abans que ningú més en aquell moment. Durant 3 estius vaig poder fer recerca científica sobre diferents temes i en diferents llocs. Vaig descobrir que m'interessaven moltíssimes coses més de les que m'hauria pogut imaginar sobre ciència, però per sobre de tot, la sort va ser poder coincidir amb les persones amb les que vaig coincidir. L'experiència de Joves i Ciència la vaig poder compartir amb 50 joves més, que com jo els interessava la ciència, però que estaven en procés de descobrir què voldríem ser de grans. I no us enganyaré, quasi em faig enrere, perquè m'agradaven tantes coses, m'agradava tant la música, m'agradava tant dibuixar, m'agradava tant viatjar, que realment tenia la sensació que no encaixaria, que m'aniria gran tot això. I la meva sorpresa va ser descobrir que les noies i els nois amb qui estava compartint aquella experiència també els agradava la música, també eren bons en llengües o dibuixant i que com més parlàvem més coses teníem en comú. Però vist en perspectiva, teníem encara més coses en comú de les que vam arribar a compartir durant aquells 3 estius. Totes i tots teníem famílies darrere que recolzaven les nostres decisions i que ens ajudaven a poc a anar construint els nostres desitjos. Em consta que aquesta també és una sort que vosaltres teniu. Però a més, el programa Joves i Ciència ens va posar en contacte amb investigadores i investigadors que per a persones com jo, que encara no havíem trobat aquell bon referent en l'àmbit de la ciència, van esdevenir mentores i mentors a qui recórrer, així com referents a qui admirar i emmirallar-nos de cara al futur. El programa ens va obrir moltes portes, però també ens va obrir molt els ulls. Les persones que el feien possible ens van ensenyar el que sabien, però a més ens van acostar a unes realitats molt diferents a les que totes i tots estàvem acostumats a viure en el nostre dia a dia. Ens van ensenyar a aspirar a aquestes realitats, no us enganyaré, ens van ensenyar a somiar. Tot i així, estava feta un mar de dubtes, perquè crec que quan decideixes estudiar una carrera, comences a prendre consciència del temps que et portarà estudiar. I quan tens moltes aficions, et fa una mica de por veure com se'n ressentiran i potser en deixaràs alguna banda. Aleshores, encara que totes les experiències científiques que jo havia tingut apuntaven clarament que jo havia d'acabar escollint una carrera en aquest àmbit, no ho tenia gens clar i no parava de pensar en carreres artístiques com fer cinema o belles arts, de manera que vaig decidir anar també a totes les portes obertes d'aquestes carreres i al final m'havia de decidir.
I aleshores vaig tornar a recordar el que m'havia fet sentir també de l'experiència de Joves i Ciència. I és que més enllà de tot el que havia après, eren les persones amb les que havia coincidit, mentores, investigadores, companyes i amigues en aquell moment ja, que m'inspiraven tant que valia la pena seguir amb l'experiència i descobrir on em portava. Així que vaig començar la carrera de Biologia Humana i alhora vaig acabar el grau professional de piano. Vaig seguir dibuixant i gravant vídeos quan anava de viatge. De fet, majoritàriament els viatges que vaig fer van ser perquè vaig buscar estades de recerca científica sobre temes que m'apassionaven o que voldria descobrir en llocs que em venia de gust visitar, com Regne Unit, Itàlia, Egipte o Nepal i també diversos llocs d'Espanya. Això em porta a explicar-vos que quan acabava la carrera de Biologia Humana, la que havia estat la meva mentora de Joves i Ciència em va escriure i em va proposar anar a fer un cafè. El cafè era una excusa per demanar-me si volia incorporar-me a l'equip de la Fundació Catalunya La Pedrera per dissenyar un nou programa a l'estil del que jo havia participat, també per oferir oportunitats de recerca científica a joves que encara no estaven a la universitat, però en aquest cas joves de tot el món. Aquest programa és el Barcelona International Youth Science Challenge i ara ja fa 5 anys que es fa. Amb això ja em situo en el moment actual, i és que ja fa més de 5 anys que treballo a la Fundació Catalunya La Pedrera i actualment soc la responsable dels programes de foment de les vocacions científiques i de divulgació de la ciència a la societat. En aquests 5 anys he estat mentora de diferents generacions de joves que, com vosaltres, us interessa la ciència i que alhora esteu una mica decidint el que voldreu ser de grans. La veritat és que jo aquesta pregunta me la faig a diari i tinc múltiples respostes per contestar-la perquè encara no sé què vull ser de gran. Com més coses aprenc, més coses m'agraden i més coses vull ser de gran. I com més coses aprenc, també més ganes tinc de transmetre aquestes coses que aprenc a futures generacions com vosaltres. I això ho penso així perquè, sense adonar-me'n, m'he rodejat de persones que m'inspiren, referents amb les que m'he pogut emmirallar i que m'han ajudat a anar construint els somnis que tinc. Començant pels meus pares, mentors i mentores, companyes i companys de feina o d'universitat, amics i amigues i una llista infinita de persones que m'acompanyen a diari. Avui espero ser una miqueta això per a tots vosaltres, especialment per les noies. A mi, la ciència m'ha portat molt més que nous coneixements o el que es destila del meu currículum. M'ha portat a persones que m'inspiren dia a dia. M'ha fet viatjar a llocs que mai hauria imaginat visitar. Per altra banda, l'art m'ha inspirat a trobar noves maneres de comunicar la ciència, com per exemple avui, explorant les meves dots de cineasta amateur amb aquest vídeo que estic fent. Així que estic enormement satisfeta d'haver dubtat de si valia la pena seguir amb aquesta experiència i embarcar-me en l'aventura de descobrir on em portaria, perquè fins ara el camí ha estat... Somieu, exploreu quines són les vostres passions, trobeu maneres creatives de fer-les realitat i acompanyeu-vos de persones que creguin en vosaltres.